I ara ja fa 6 anys d'allò. Els meus amics varen estar molt contents de tornar-me a veure i a les nits m'agrada observar els estels. Trobo que són com 500 milions de picarols. Sí, 500 milions de picarols. M'agrada. Ei, hola! Sabeu qui sóc? Em presentaré. Em dic Antoine de Saint-Exupéry i sóc escriptor. M'agrada escriure, m'agrada dibuixar i també m'agrada volar. El dia 30 de desembre de 1935 vaig haver de fer un aterratge d'emergència al bell mig del desert del Sàhara, el desert més àrid del món. Ei, i potser voleu que us faci 5 cèntims de lo que va al meu darrer llibre? L'espectacle Els viatges del Petit Príncep de la companyia Petit Bombai és un espectacle de titelles amb un actor manipulador. M'agradaria molt que aquest espectacle fos del vostre interès i poder venir ben aviat a explicar-vos la història del Petit Príncep.